Aquest pont de maig, la capital de la Garrotxa s'ha vestit de gala per donar la benvinguda al bon temps. La campanya En Primavera, que impulsa l'Associació de Comerciants amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Olot, ha portat una dotzena de muntatges florals a diferents punts del centre, coincidint amb la Fira de la Primavera. Hi ha Plaça Catalunya, hi ha la Capella de Sant Ferriol, l'Ajuntament d'Olot, davant de l'Ajuntament de la façana de l'Ajuntament allà un altre, el que tenim aquí a la Capella del Dolors, aquest que tenim aquí darrere, la plaça Mora o la plaça de l'Àngel, que la coneixem la gent d'aquí a Olot per la plaça de l'Àngel, la plaça del Conill, hi ha la Verge del Portal, i llavors també hi ha la plaça de l'11 de setembre, que també s'ha fet una remodelació bastant espectacular, perquè és una plaça que és molt gran, i que també ens interessava doncs, traslladar una mica doncs, tots els espais una mica més allunyats, tampoc que no siguin del centre, per bé que hem de mirar ja si l'any que ve podem fer doncs, algun altre espai. És la quarta edició d'aquesta iniciativa, que també emplaça els botiguers a decorar els seus aparadors. A més, dissabte es va fer un muntatge especial a les escales de Sant Esteve, on s'obsequiava amb flors els clients dels establiments de l'ACO. Això també va ser d'un èxit rotund, perquè totes les botigues que van participar van fer uns muntatges realment molt bonics, molt atractius, i llavors ja de cares a aquest any, doncs també vàrem optar per fer exactament el mateix, s'hi han apuntat més botigues, que el dissabte dia 26 vàrem fer els muntatges de les botigues, a més d'un muntatge que fem a les escalinates de Sant Esteve, que és el que fa doncs, que una mica d'inici de tots aquests espais florals que hi ha per la ciutat. L'En Primavera no és l'única campanya en què ha participat l'associació aquest 1 de maig. Dimarts al matí, a la plaça Major d'Olot, es va celebrar la pintada de guardioles del projecte No et quedis al canvi, de Càritas. Bé, aquesta és una iniciativa que el que vol és visualitzar que existeix Càritas, que Càritas només és una entitat que intenta fer costat a les persones que passen necessitat. Per tant, també ens hem de fer visibles davant de l'entorn de la ciutadania, perquè doncs, necessitem suport, necessitem diners, necessitem que compromís de la gent, per això fem crides al voluntariat. Desenes de nens i nenes van decorar les guardioles de terrissa, que durant tot el mes de maig estaran repartides pels comerços col·laboradors. Els diners recollits es destinaran a programes comunitaris de l'entitat.